mentre va entrant la gent que falta entrar, us explico, perquè alguns de vosaltres ja heu vingut a les trobades. Les trobades culturals han derivat amb el nom d'Hiler d'Envídies, com ja us vam explicar a l'última trobada. Hiler d'Envídies per què? Doncs Hiler d'Envídies perquè volem canviar aquesta manera, aquesta expressió de parlar de Lleida que van adoptar els romans. Quan Lleida era un lloc inhòspit i perillós, doncs deien Hiler d'Envídies, tant de bo vegis Lleida volen dir que t'enviaven lluny, no? T'enviaven a un lloc inhòspit, o sigui, no era bona estrogança. I doncs nosaltres el que volem fer amb aquestes trobades, a part de parlar d'art, dels nostres artistes, és com donar-li un gir amb tot això, no? I com fer que Lleida, la Lleida que ens estimem, doncs per tots sigui la Lleida que és, la que els que estem molt posats o molt interessats en el món de l'art i la cultura doncs veiem, no? Que és un lloc molt ric, que està bullint amb talent i creativitat. I doncs bé, vam començar a pensar com posar fil a l'agulla, i els dos grans temes que tractem a les trobades són la difusió i la dinamització. La difusió tant d'esdeveniments com de talents com d'espais de Lleida que no es coneixen prou, i la dinamització dels mateixos en sentit cultural. Lleida té, com en molts àmbits, no? Aquesta falta d'autoestima que hem vist que és general, que és una cosa general, no tan sols és en l'àmbit cultural, sinó que generalment Lleida és una ciutat que ens falta reconèixer el que tenim, no? I tot i que avui dia bull en talent i creativitat, encara la frase aquella de a Lleida no fan mai res, doncs ens la trobem. El fet és que la gent que sí que estem sempre buscant aviam què estan fent a Lleida, o en el món en el que vivíem fins fa 15 dies, no? Estàvem sempre buscant aviam què estaven fent a Lleida, trobàvem que ens faltava que ens arribés la informació, no? Llavors vam decidir fer uns grups de WhatsApp, que ens vam anar donant que hi havia diversa gent i diversos grups de WhatsApp que feien el mateix que nosaltres, on compartir tot el que s'estava fent a Lleida. I vam arribar a ser 256, que és el màxim que permet WhatsApp, i llavors ens vam obrir a Telegram, perquè Telegram permet fins a 10.000 usuaris, esperem algun dia arribar a 10.000, i allí és on compartim tota la informació que té a veure amb els esdeveniments que hi ha a Lleida. Ara estem compartint tots els esdeveniments online també, però tornarem a compartir els esdeveniments físics. I vam sentir la necessitat de sortir de l'online i trobar-nos, i llavors el 29 de cada mes ens trobem a llocs diferents de Lleida per a que puguem donar a conèixer també llocs de Lleida que val molt la pena conèixer, saber les seves programacions, perquè realment s'estan fent coses molt, molt xules. Avui, normalment les trobades som uns 8-10 dinamitzadors, que són persones de Lleida que tenen molt a veure amb l'art i la cultura, que estan creant, programant, o simplement que són simplement són públics, però els públics no són simples, sinó que sense públics no hi hauria ni esdeveniments ni creadors, no? Perquè si no hi hagués consum no es generaria tot això. Llavors, ens ajuntem els tres grans blocs, diria jo, no? Els creadors, els programadors, els que tenen espais on es fan aquestes programacions, i després els grans públics, que són com els tres grans blocs que fan que la cultura i l'art es moguin, no? I nosaltres posem molt èmfasis justament en això,
dinamitzar aquest consum cultural, que és el que fa que tot això continuï viu. Bueno, i com us deia, avui està amb nosaltres la Núria Marsal i la Margarida Troguet per explicar-vos coses que saben elles, perquè tenen una trajectòria de fa molts anys en cultura, i això, per explicar-nos en positiu com veuen elles la cultura a Lleida i les pinzellades que ens puguin donar de com creuen que anirà evolucionant tot això i comparteixen amb nosaltres la preocupació d'aquests dies que no s'està podent programar absolutament res i com s'anirà reprenent tota aquesta activitat. Això tampoc no ho sabem ningú, però sí que ens agrada saber la seva opinió. Mira, ara la Núria Marsal. La Núria Marsal és responsable coordinadora de la Regidoria de Cultura a Lleida. A veure si connecta. I, ella, ara us ho diré a ella també, però parlarà sobretot a títol personal. Hola, Núria. Bones, què tal? Molt bé. Contenta de tenir un motiu pel qual rentar-me la cara aquest matí de manera diferent. Per algun dia estem de casa. Que bé. Pues ara estava explicant el teu càrrec, però que tot el que ens explicaràs, la teva visió, perquè a mi no, tots els que estem aquí, ens agradaria que no només parlessis com a la professional que ets i la trajectòria que portes professional dins de l'Ajuntament de Lleida, sinó també com a consumidora de cultura i art, no?, que ets. Doncs ens agradaria saber això, no?, des del teu punt de vista de la difusió, la dinamització de l'art i la cultura a Lleida, com ho veus, com està i com veus que tot això anirà. Bé, primer que tot, gràcies a tothom per haver pensat en la regidoria, en els regidors, en tota la gent que treballem allí, que represento, i a la vegada, com bé dius, moltes coses a títol personal, com jo les veig, que per començar sempre penso que no hi ha una manera bona de veure les coses, fins i tot les polítiques culturals són moltes i molt variades i no són millors ni pitjors, sinó n'hi ha de diferents, no? Això dic que són punts de vista a vegades, com gestionem les coses. Per començar, doncs, podem parlar una mica de la situació que vivim actualment, que penso que és inesperada. Jo sempre dic que no em guanyaria la vida com a pitonissa perquè són aquelles coses que això no pot arribar a passar mai a la vida, no? Això t'ho expliquen a damunt el dia que es va aplicar el meu aniversari, el 15 de març, o sigui, allò suspendre tot el que m'havien preparat i així. I bé, crec que és una situació que per més que haguessis pogut pensar tenir un pla en una situació de crisi, mai hauries pensat que ens estàvem referint amb això, no? Amb un confinament, en un moment en què se suspèn, s'atura totalment l'activitat, que la gent no pot sortir de casa seva, no? I certament, dius, ostres, per més que a vegades hagis assumit situacions de crisi, suspensions, activitats que no sorgeixen, penso que jo almenys mai hauria imaginat que viuríem el que estem vivint, no? Sí, no, jo crec que no. Llavors, per part de l'Ajuntament, doncs, des de la regidoria, ostres, increïblement, no sé si gràcies o en contra dels treballadors d'informàtica i tot l'equip municipal, dilluns estàvem a les 10 després dels primers problemes tècnics, tothom connectat, podent treballar des de casa, tenint accés a tot, i sobretot mirant de donar sortides i solucions a totes les temporades. Clar, la setmana anterior va ser quasi prendre decisions d'un moment per l'altre, no? De si fem, si no fem, si fem a un tercer sala. I quan decidíem una cosa, el pas següent era totalment
havíem de tirar enrere el que havíem dit, no? perquè els aconteixements anaven succeint molt ràpid. Llavors, bé, doncs ara el que estem fent és analitzar una mica tot el que teníem programat. Hi havia especialment la temporada, concerts, activitats, les titelles. El primer festival que es va suspendre va ser doncs, el Músiques Disperses, no? Que estava tot previst, que va ser allò de fem, no fem, no? Aquest sembla que no ve, aquest no... I bé, estem analitzant la situació, cas per cas. L'objectiu principal, sempre que es pugui, doncs, és reubicar, reprogramar, mirar una mica el calendari que tenim per davant, però, com bé deies tu, amb la incertesa aquesta que no sabem si estem parlant, que d'aquí 15 dies podrem fer coses, pensem que en un panorama optimista ens n'anem a l'estiu, perquè estem parlant d'activitats que sí que requereixen doncs, una acumulació de gent. I si no, doncs mirarem cap a la tardor, que és un moment molt prolífic, sempre ho ha estat, la tardor és un molt bon moment cultural i doncs haurem de fer allò en cajes de bolillos que es diu per poder reprogramar, per com més millor i que no que haguem de suspendre el mínim, que moltes vegades les suspensions tampoc dependran de nosaltres, sinó que moltes companyies ens hem trobat doncs, algú que havia d'assajar, que estava fent una producció i que ja ens diuen que no la podran tenir, no? És una mica per les dues parts. I també fer-ho d'una manera coherent i sostenible, perquè no es tracta de dir vinga, doncs ara tot ho ficarem allí, perquè al fin i al cap les coses han de tenir un sentit i es fan perquè la gent les pugui consumir i les pugui gaudir, no? Llavors, bueno, estamos en ello. Crec que hi ha molta preocupació i tenim una sensibilitat especial per la gent que està en una situació especialment vulnerable, perquè, com sabeu, des de la cultura, si vius exclusivament d'això, no sempre és fàcil, no? Hi ha èpoques on no factures, hi ha èpoques en què et dediques a crear i estàs esperant aquests esdeveniments, aquests bolos, no? per tenir ingressos. Llavors, quasi que podria dir que s'està fent un seguiment cas per cas, que tots els tècnics en els seus àmbits estan analitzant la situació i per part de regidoria doncs, el que es farà sobretot és intentar donar feina, programar, especial atenció al quilòmetre zero, a tota la producció local, a tota, però especialment amb aquests que sabem doncs, que ara estan vivint una situació difícil i que creiem que n'hem de sortir i que hi hem de participar i ajudar i acompanyar i a veure què podem fer, si no és fàcil, no? Sí, no, totalment. Clar, jo... L'opció 1 és reprogramar, que sempre que podem estem mirant d'encabir-ho, fins i tot de canviar formats, perquè si poguéssim a l'estiu, doncs, ostres, igual una cosa que havíem pensat que seria en sala, doncs podríem fer-ho a fora, però com dius, ostres, tampoc podem ara assegurar res, perquè, com veieu, ja et dic, les directrius van canviant. Sí, clar, ja m'imagino. Jo crec que això, clar, és un parèntesi dins de la cultura que, com tu dius, no? Que fa molt mal perquè és un sector que està molt tocat, però sí que a mi m'agradaria veure un positiu, no? En dir, doncs, això, que també teniu aquesta sensibilitat per veure la situació que es trobarà els artistes i programadors de Lleida i poder-ho traslladar, no? En el temps i potser en més programacions inclús o en més difusió. Perquè un dels temes que sempre parlem, com vam estar comentant, no? Que sempre parlem a les trobades és la difusió, és el gran tema. I em sembla que és el tema que tots també, nosaltres també sempre parlem. Clar, llavors, no sé, explica'ns una miqueta la vostra idea sobre això, sobre difusió. Bé, com bé dius, jo crec que és el tema, no sé si només a Lleida o és a tot arreu en general, no? El que passa que a les ciutats mitjanes tenim aquell, potser en un lloc més petit està claríssim perquè tothom té molt accés a tota la informació, en una ciutat gran tens molt clar que no ho abastaràs mai tot, i en canvi en aquestes ciutats com Lleida, no? Doncs tens la sensació que ho hauries de tenir tot controlat, però no ho sé. Llavors, bé, jo penso que en aquesta legislatura un dels objectius és
revisar, no? Si més no, hi ha moltes coses que es fan bé, hi ha moltes coses que es poden fer millor. Penso que les tecnologies, totes les eines que tenim avui en dia van super per davant nostre, no? Quan tu m'estic inventant, però quan has fet una web, dius, ostres, que ara la web ja la gent ja no busca les webs, no? I estem anant molt, i sempre vas una mica per darrere, no? I quan t'has fet el Facebook ja surten altres xarxes. Sí. Bueno, jo crec que sí que és important. Crec que vivim un moment bo que hi ha molta comunicació entre les diferents administracions, entitats, no? Que són com les institucions o els pilars que generen més activitat a la ciutat. Penso que podem arribar a crear uns canals més unitaris. Ho necessitem, a vegades comentàvem ahir que des de les pròpies organitzadores, no? De vegades, ostres, nosaltres tenim molt clar qui organitza, no? Això és de tal, això és de... I tu t'adones que cap a la ciutat, no? Això no té sentit el cap com a professional, però la gent el que vol saber és doncs, què hi ha de teatre, què hi ha de música, què fem aquest cap de setmana, no? I que a la gent no li importa qui ho organitza, sinó què hi ha i on es fa, no? Clar, llavors tots fem la nostra agenda, no? Tots tenim les nostres xarxes. Clar, tenim molts canals. També és difícil tornar enrere on només hi havia l'agenda del diari o una única revista en paper que era el referent. Sí. Com a Ajuntament s'està fent una revisió ara mateix general de tot el que és la comunicació, precisament per això, no? Per veure què fa cada regidoria, quins canals tenim cada un, no? Que se centralitza més des de comunicació, què fem nosaltres. Nosaltres al mateix departament, doncs, molts departaments o seccions doncs, tenen les seves pròpies xarxes, hi ha la general de l'Ajuntament, i hem de repensar una mica com organitzem tot això, no? Estudiar també els públics, no fer-ho perquè sí, sinó perquè volem arribar a, no sé, no? Adaptar una mica. No és fàcil, no és el mateix dirigir-te doncs, a un públic de gent gran d'auditori que amb un superjove que bueno, ho hem d'estudiar, però sí que és veritat que és un dels objectius que penso que podem repensar i ser un passet endavant. Sí, més no, també és veritat que després donant-li toms i parlant-ho així off the record, vam estar amb la Margarida i tal, també és veritat que és molt interessant que no tot passi pel mateix canal, no? Perquè també hi ha tota una cultura que no vol estar en aquest canal. No per res, no? Perquè és alternativa, perquè precisament el seu motiu és anar per un altre costat i és el que la fa interessant. I sincerament, quan des de regidoria que sembla que has de tindre com aquesta visió que ho domines tot, et ve algú i dius, hosti, no sabia que existia i ole, no? El que està fent també és com a molt satisfactori, Sí. Ella vista allà d'altre i del nostre rotllo. Ai, espera, perdona, que no els he dit a la gent que esteu mirant, que esteu connectats, que jo soc nova amb això d'Instagram, els que esteu connectats, si voleu fer preguntes a la Núria o a la Margarida, les podeu anar escrivint aquí, que jo els aniré llegint, ¿vale? Ho dic perquè així és més participatiu, Núria, perquè sempre les trobades són molt participatives i molt dinàmiques. Aquí estem. Vinga, talleu. Una mica ni canal. No, tu ves fent que jo ja te vigilo el temps. No, sí, en les trobades també parlem sempre del blog de la Silvina, Silvina Action, que és un blog que recull realment tot, o sigui, tot des del que fan a l'auditori fins al bar de Pardinyes que té vermut musical aquell dia, no? I, bueno, clar, hi ha el Vibra després, no? Que ara s'està posant en marxa i sembla que serà una bastant interessant, que també volem veure com s'alimenta des de Lleida, no? Perquè de moment a Lleida no hi ha massa cosa pujada al Vibra, i després el Xarify, no? Que el Xarify és... Ajuntament de Lleida també té alguna coseta per allí, no? Sí. Aviam si podem... El maig passat se'n va formar part i jo crec que ara està en aquest paquet de revisió una mica global, saps? De les eines. Perfecte. Sí, no estem atents per poder difondre també si hi ha canvis amb això. Després et volia preguntar, Tema, tu que portes molts anys a la cultura, com veus
O sigui, Lleida com a ciutat cultural, perquè per mi la sensació com a consumidora és que hi ha moltes coses molt diverses, no? I que realment cada vegada sí que he vist un canvi molt gran en els darrers anys, no? Que cada vegada s'estan fent coses i coses de més qualitat i no sé, que la teva idea com a professional i com a consumidora, no? No, jo crec que Lleida és una ciutat riquíssima en aquest sentit, que té tota una indústria cultural molt potent, tenim activitats de referència al país, com és la Fira de Titelles, ara en diré i me'n deixaré, però els festivals de cinema, l'animat, de ressò internacional, hi ha tota la part de la temporada, que en aquest sentit de difusió també va ser com un passet més, no? Perquè auditori i teatre van fer com la unió de dir no són les nostres programacions d'equipament separades, sinó és una temporada cultural que presentem d'una manera unitària, en un únic llibret, en una única comunicació, no? I ja va ser com un primer pas. També d'aquí l'estudi de públics, el generar accions per guanyar-ne de nous, no? D'obrir-nos una mica, hosti, hi ha el públic jove que tothom persegueix, que totes les subvencions, accions, bueno, és difícil, no? Sí. Però renúncies, tota la part d'escolars. Després, què més tenim? Doncs el Músiques Disperses és una també referència musical, el Cafè del Teatre és un equipament que damunt funciona d'una manera molt autònoma però que és referent de totes les gires, de tots els grups, no? D'aquest format. Que més literàriament, doncs els premis literaris que no sentit com més culte, però també tenen un nom a tot el país, i així un llarg, etc. No? La Panera, totes les companyies de teatre familiar, infantil, que Lleida té un planter increïble, la majoria professionals, no? Que vol dir que viuen d'això, per això. La situació actual es preocupa especialment, no? De dir que hi ha gent que es dedica i viu d'això, no? És fantàstic, però ara mateix els hem de cuidar més que mai. Però a la vegada tenim talent emergent i hi ha tota la gent que surt de l'escola d'art, no? Això és el col·lectiu Prometea, gent que està en una altra onda i que tenen el seu propi local, generen la seva activitat, que els coneixes i en realitat tampoc et necessiten, sinó que nosaltres ens coneixem, no? Hi ha espais com iniciatives privades com l'Espai Cavallers, que té una programació excel·lent i molt cuidada i tot i que l'Ajuntament hi participa, però bueno, és la Roser qui porta el tema. I després tenim tot un teixit associatiu, participatiu, que bueno, només cal veure les festes, no? De cultura popular, la FECO, els moros i cristians, els castellers, que és que ells sols, la majoria ja generen tota una programació, però això, no? A vegades la bola és inabastable i està bé que així estigui també, que jo crec que no tots consumim tot i està bé. Sí. Hi ha una cosa que em va cridar l'atenció. Últimament estic en contacte amb la Dolors de l'Oparrano, del Garrotín, que és una cosa com molt peculiar de Lleida i que jo sempre li dic a la Dolors, dic ara que s'ha ficat de moda la Rosalia, heu de sortir més perquè s'ha de donar a conèixer a la gent jove, no? Que aprofitant la tirada aquesta de la Rosalia, que ha reinventat una mica tot el flamenco, no? I l'has tirat cap a la gent jove, doncs que puguem fer nosaltres una mica el mateix. Ells estan intentant fer-lo patrimoni material de la humanitat. Sí. Estan treballant. Darrere és com una activitat i tot un sector que hi ha la part molt tradicional, no? Però després hi ha persones com la Pati darrere, no? Que hi ha tota la gent jove que l'està com reconvertint i, ostres, això és important. Però també deixa'm dir que hi ha tota una ciutat que jo la primera, que sempre pensem doncs, en els estàndards, en els que coneixem, però que hi ha tota una ciutat, doncs, el que diem emergent, de cultura nouvinguda, de gent que està fent coses i que segurament no entra als cànons que coneixem, per exemple, les arts visuals, les arts escèniques, no? I que existeix i que hem de conèixer, i per part de la regidoria penso que és un dels objectius també fer un esforç per veure
com diria el regidor, això no m'ho apropio, les lleides, no? Que existeixen, que el Jaume sempre diu que existeixen moltes lleides, no? Mira, em pregunten pel Museu Morera, a veure. No vull obrir un meló aquí, però simplement saber com està. Ja està obert. Així molt de passada perquè tenim 3 minuts. No et sabria dir, o sigui, el Museu Morera està en negociacions, sé que és un tema més polític, però bueno, semblava que hi havia com una mica d'entesa entre les empreses i tal, però bueno, s'han de ficar-ben a treballar. No està desencallat encara. Que no està desencallat encara, doncs, Jo no et sé dir ara, vull dir, però per desconeixement meu, perquè també entre quan just estaven, que si tornaven semblava que tornaven a treballar i així, i ha passat tot això, i la veritat és que tot el tema del Morera, en el meu cas, ha caigut com en un segon pla, però ara us diria una cosa per una altra, vull dir, sé que sí que estaven a les negociacions de tornar al treball i tal, però no sé les condicions, ara mateix no et concretaria. Sí. No sabem res de moment, del Museu Morera. Però, clar, suposo que, com amb tantes altres coses, anirem treballant i anirem descobrint a veure què va passant, no? Ja et dic, és que hi ha tota una negociació darrere que va molt més enllà de la part de cultura que ara diria una cosa i seria una altra. Ja m'imagino. Bueno, nosaltres de les trobades, ens agradaria, no sé si el 29 d'abril, crec que no, crec que haurà de ser el 29 de maig, que ens trobem offline, perquè clar, tota aquesta moguda que vam muntar va ser per sortir de les xarxes, no? Per veure'ns, tocar-nos, poder fer debats amb grups, amb dinàmiques. Si no és el 29 d'abril, t'esperem el 29 de maig a la trobada que farem, no sé encara on. Nosaltres també estem reubicant tot, no? Ara ens havíem de trobar a Castellers avui i fer un vermutet allà al Solet. A més, fa un dia fantàstic, que està molt bé. Sí. Després, quan pengem, ens ho imaginarem des de la terrassa de casa i ja està. Ens faltaran dies després per recuperar tota la llista que hem de fer de coses. Sí, totalment. Remuntarem seguríssim. I tant. Molt bé, doncs gràcies, Núria. Estem en contacte. Totes les notícies. Sí, me quedo aquí. Si les vols compartir pel grup de Telegram o el grup de WhatsApp de Cultura, doncs fantàstic. Si teniu novetats, vale? Bé, gràcies. A tothom, bon dia. Adéu, bon dia. Vale, doncs ara connectarem amb la Margarida Troguet. Margarida Troguet, molts de vosaltres, clar, la coneixeu perquè la Margarida és algú que també porta un munt d'anys vinculada a la cultura, a Lleida, al teatre, i és la vicepresidenta del Consell Nacional de la Cultura i les Arts de Catalunya. I bé, parlarem amb ella una miqueta també, a veure com veu la cultura a Lleida, com veu la situació. A veure si, Margarida, si em fas el request per aquí. Aviam. Doncs molt bé, doncs esperem un momentet a la Margarida que es connecti i bé, doncs això, ja sabeu que esperem. Hola, Margarida, has de demanar-me entrar al live, entrar en directe, perquè així te puc agregar. La trobada següent que havíem de fer el 29 d'abril era a la Panera. No sé, tant de bo la puguem fer, ja us ho anirem dient pel grup de Telegram i el grup de WhatsApp, i també ho penjarem aquí a Instagram. Aprofito mentre es connecta la Margarida per comentar-vos que amb aquest Instagram el que farem serà compartir els artistes de Lleida. Posarem a la vostra disposició algunes obres d'artistes de Lleida per a que els conegueu, perquè sapigueu qui són, i veureu que no posarà massa cosa seguint
la tendència aquesta d'Instagram de ser molt minimal, però sí que provarem de donar-los doncs això, no? Una mica d'aire amb els hashtags i, bueno, estamos en ello, estem començant. Com diu la meva filla, som uns boomers del baby boom, no? I no sabem gaire encara com van això de les xarxes, i que estem fent aquí un intensiu d'aprenentatge amb això de les xarxes. Ai, la Margarida em diu que no pot entrar. Aviam si puc fer-la entrar jo. Aviam. Ah, sí, connectant. Ara sí. Ara. Perfecte. Hola. Ara, perdoneu, no sé què passava, que no podia, no em deixava. Sí? No, ara he vist que ho podia fer jo també. Ja està. Estem aprenent aquí tots a marxes forçades, Vale. Bon dia a tothom, i disculpeu, que m'ha costat una mica poder entrar, no sé què passava. Com estem? Bueno, pues mira, aquí molt bé. Que hem pogut fer la trobada encara que sigui online. Totes que fugíem de les xarxes, però bueno, molt contents de tenir-te aquí i doncs això, aviam que ens expliques com veus tot, parlar com entre parèntesis de la situació actual, però també m'agradaria que parlessis, no, de com veus tu l'art i la cultura a Lleida en tempos normals, diguéssim, no? Comença per on vulguis. Vinga, va, comencem una mica per la situació en la que estem vivint, d'alguna manera, perquè, bueno, a mi a nivell personal em significa com un repte que és ensinistrar la paciència. A nivell personal, a mi m'agrada molt bellugar-me, fer moltes coses, i això d'haver d'estar a casa tot el dia, tota la nit, cada dia, i a l'endemà també, i no saber fins a quants dies, bueno, em fa ensinistrar una mica la paciència, que és una cosa que no la tinc gaire ensinistrada. Per tant, en aquest sentit, penso que l'aprenentatge jo ja he complert. Diríem que ja podria deixar sortir, per entendre'ns. Bé, això que és molt fàcil de dir així, en l'àmbit cultural i sobretot en l'àmbit artístic és molt trist, perquè la gent artísticament està molt desprotegida. Per tant, els artistes estan patint moltíssim en aquest moment. Ser artista és una condició molt fràgil, i si vivim en un estat, en unes situacions on la protecció és molt feble, doncs la baula es trenca al primer sotrac. En aquest sentit, ara ha sigut un moment molt dur, i hem vist com la majoria dels artistes, com que no treballen de forma continuada, no tenen ara cap tipus de suport, o no es poden acollir a cap tipus de reconeixement de l'àmbit de qualsevol altre treballador recollit amb un estatut del treballador o amb un estatut de l'artista que no tenim encara. Llavors això fa que sigui molt preocupant en aquest moment el que es pot fer des de les grans estructures d'estat en l'àmbit des de la cultura, en l'àmbit d'economia, d'hisenda i de treball. Penso que en aquest moment l'important, el més prioritari, a més d'entendre aquestes coses que parlava abans la Núria, de com es pot tornar a programar, de com es pot continuar reprogramant, de com es pot seguir amb les activitats, ens hauríem de preocupar sobretot per veure què podem fer perquè des de l'àmbit de la cultura, economia, hisenda i treball es puguin posar d'acord per buscar què podem fer per salvar d'alguna forma tots aquests artistes que ara els tenim absolutament desolats, absolutament a casa tancats, però la preocupació és, els hi han suspès tot, la majoria no són ni autònoms, no tenen dependència laboral i no sabem com ompliran la nevera. Per tant, estem en un moment en què l'art torna a situar-se en un lloc ben bé on hi hauria la despesa social, pràcticament. És absolutament preocupant perquè tenim un país, i no parlo només de Lleida, ja ho puc fer una mica més extensiu, amb molta riquesa creativa, amb molta capacitat, però en aquest moment portem molts anys en què la cultura i l'art ha anat una mica cap endarrere perquè els pressupostos no han ajudat de cap manera a consolidar cap tipus d'estructura, cap tipus d'iniciativa des de l'àmbit no públic, i llavors en aquest moment s'està patint moltíssim, no? Clar, si tinguéssim un estatut de l'artista aprovat, doncs ens podríem agafar en algun lloc. En aquest moment no és així, sabem que el de l'estatut de l'artista
Ens està costant molt una mica, diríem, arribar... Si parléssim dels anys 70 o de finals dels 70 o de començaments de la democràcia, veuríem com el tema o l'àmbit de la cultura era una cosa absolutament voluntària, no estava gens professionalitzada. El que hem guanyat en aquest temps és la professionalització de l'àmbit de la cultura i també dels artistes. Però ens està costant molt regular bé això per que hi hagi avantatges, sobretot pels artistes i pels creadors. En aquest sentit, aquestes coses que tots coneixem, la llei de mecenatge, l'Estatut de l'Artista, tenim una llei de mecenatge de l'Estat espanyol, no tenim una llei de mecenatge a Catalunya. A Catalunya el que es va fer és, el 2014, a l'època del Mascarell, es va tirar endavant una fundació, que és la Fundació Catalunya Cultura, que impulsada des del Departament de Cultura el que ha pretès i el que està fent d'alguna forma és incentivar la col·laboració entre les empreses privades, entre el privat i el públic, no? I els artistes. Però clar, estem parlant d'una fundació. Ens pots detallar una mica més què seria això? O sigui, per les empreses? Ho dic per si hi ha alguna empresa que ens està escoltant. La Fundació Catalunya Cultura el que acull són empreses que tenen disponibilitat de, a través de la llei de mecenatge, que és la que ofereix beneficis fiscals, ajudar a artistes. I la Fundació Catalunya Cultura el que fa és articular a través d'un programa que es diu Impulsa iniciatives d'artistes, de col·lectius, d'empreses, de companyies que volen tirar endavant un projecte i a través dels diners que donen aquestes empreses a la fundació poden articular unes ajudes, diríem, no? Sobretot un acompanyament, no? Però què ens passa aquí? Que la majoria dels socis, dels patrons, són fundacions. Això vol dir que la llei de mecenatge el que hauria de fer en aquest moment també és revisar, o forçosament s'hauria de revisar una mica també la llei de fundacions. Perquè el que ha crescut darrerament, en els darrers 20 anys, diríem, en aquest país, ha sigut la llei de fundacions i han sigut el nombre de fundacions. Llavors, les grans empreses el que fa és fer la seva pròpia fundació i, per tant, la llei de mecenatge els ajuda només amb ells, diria, perquè ja tenen la seva pròpia fundació. En aquest sentit, hauríem de revisar també una mica aquesta llei i tirar endavant noves modificacions a la llei de mecenatge que ja existeix, la de l'Estat espanyol. Quan el 2018 es va incorporar el ministre Guirao, ell va dir el primer dia que era una prioritat renovar o revisar aquesta llei, però no s'ha acabat fent, no? A nivell de Catalunya no la tenim, aquesta llei, però sí que hi ha des del 2016 una declaració de compromís, un compromís que es va fer des del CONCA, on la Comissió de Cultura del Parlament s'hi va adherir. I a finals d'any, recordo el mes de desembre, que la consellera Vilallonga va dir que la tenia sobre la taula i que era un avantprojecte en el que s'estava treballant. Penso que aquesta llei ens ajudaria alguna mica si la poguéssim tirar endavant des de Catalunya, ajudaria a donar una mica de vida a les empreses pels beneficis fiscals o pels beneficis que poguessin treure i també per ajudar els creadors, i hauríem de decididament tirar cap a l'Estatut de l'Artista, que aquí sí que és on de veritat podríem ajudar en aquest moment els artistes des del punt de vista fiscal, laboral, contractual, etc. Què li passa a l'Estatut de l'Artista? En primer lloc, el que ens passa és que hauríem de saber què és un artista, no? O trobar una definició, diríem, el més consensuada possible sobre què és un artista. La recomanació de la UNESCO explica molt bé quin és el perfil, què és un artista. La llei de propietat intel·lectual també ens ajuda una mica a definir ben bé què és un artista. Però encara ho tenim una mica així com... Si mirem la llei de propietat intel·lectual, ara no ho recordo exactament, però és allò que diu todo aquel que lee, recita, interpreta, bla, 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 bla. Per tant, un creador no és un artista. El que vull dir amb això és que hauríem de definir bé aquesta particularitat, seguint aquests referents que sí que tenim, i veure una mica com podem tirar endavant. En aquest moment, des del CONCA, el que estem fent és, a través de, sabeu que el 2014, el CONCA el que va fer és engegar una proposta sobre 36 propostes de millora de la condició professional de la gent de l'àmbit de la cultura i dels artistes en particular. A partir d'aquesta proposta, sabeu que el Congreso de los Diputados va engegar una subcomissió per l'elaboració de l'Estatut de l'Artista. Aquesta subcomissió aquest informe de la subcomissió està aprovat
pel Congreso de los Diputados. Aquí vam tenir la sort que hi va haver amb aquesta subcomissió un diputat de Lleida treballant-hi. La subcomissió va participar, va elaborar aquest informe amb tots els agents culturals del país, estem parlant de tota Espanya, i ara tenim això, l'informe de la subcomissió per l'elaboració de l'Estatut, però l'Estatut encara no el tenim. Llavors, des del Conca el que estem fent en aquest moment és, a través de gabinets d'advocats que coneixen bé o que poden defensar molt bé els drets de la cultura, hem fet un encàrrec amb ells per definir ben bé unes notes per definir què és un creador i què és un artista, per poder veure com podem fer un cens d'artistes i creadors professionals de Catalunya. Llavors, com farem aquest cens? Doncs primer, una vegada tinguem ben definit això, estem ja en fase de potser acabar de tancar en aquest moment les estructures articuladores dels sectors. Quan dic estructures articuladores em refereixo a les grans associacions que agrupen els professionals de tots els àmbits, vull dir, associació de teatre per a tots els públics, associació de professionals de la gestió cultural, associació de professionals de la dansa, del circ, del teatre, dels llibres, de l'edició, del cinema, dels artistes visuals, dels audiovisuals, totes les associacions articuladores del país. Estem en relació amb ells una mica perquè ens facin el retorn una mica de veure com podem fer aquesta definició d'artista i de creador per poder elaborar aquest cens. Perquè, clar, què ens passa aquí? L'Estatut del Treballador acull a tots els treballadors que estiguin enregistrats amb un règim laboral de dependència, menys alguns casos especials. Per exemple, doncs, no hi són els funcionaris, no? L'Estatut del Treballador no acull els funcionaris, com tampoc acull els treballadors autònoms, no? En el cas si pensem, per exemple, en els metges, el reconeixement, diríem, els dona l'acreditació, a més de la seva titulació de formació, els dona el col·legi professional, estan enregistrats en el seu col·legi professional i allò els dona, d'alguna forma, l'avantatge i la titulació per poder exercir d'aquella cosa. En l'àmbit de la cultura i de les arts no hi ha col·legi professional. Llavors, durant molt temps han sigut les associacions articuladores les que s'han associat d'alguna forma i han tingut els artistes, perquè són o artistes en primera mà, l'associació de professionals de la dansa, doncs són tots professionals artistes, la majoria, però aquí estan tots barrejats. És a dir, per tu participar en una associació d'aquestes has de pagar una quota, però no necessàriament, és a dir, poden estar, les professions connexes també poden estar enregistrades. Llavors, en quin moment estem? Estem treballant amb aquestes associacions articuladores del país, que són les que treballen amb creadors i amb artistes, o són ells mateixos creadors o artistes. Quan dic els que treballen, vull dir, per exemple, l'Associació de Teatre per Tots els Públics de Catalunya. Posem aquest exemple perquè té la seu aquí a Lleida, o estan ubicats aquí a Lleida. Sí. Llavors, ells, per exemple, no són artistes creadors, tots, perquè el que són és una associació de professionals, la majoria són empreses, la majoria són empresaris. Molts dels que formen part de la seva associació són autònoms, no? Però ells amb qui treballen? Ells, molts són artistes i molts treballen amb artistes. Per això fem el reclam des del Conca a les associacions que són articuladores, perquè elles, la matèria prima amb la que treballen aquestes associacions articuladores són els artistes. Aquí sí podem acabar definint, que això penso que ho farem bastant aviat, doncs exactament quines són les notes per la definició d'aquest artista, podrem arribar a trobar exactament com hem de fer aquest cens d'artistes. I quan tinguem aquest cens d'artistes, doncs si el tinguéssim fet ara seria molt fàcil, perquè podríeu anar a Hisenda i a Treball de la Generalitat i dir no, és que aquest percentatge d'artistes se'ns ha quedat fora en aquest moment. Aquest percentatge d'artistes el tenim així. En aquest moment no sabem quants artistes hi ha a Catalunya, no sabem quants creadors estan exercint, perquè és una professió, a més, aquesta d'artista, que necessita la condició de l'altre. I la condició de l'altre és el reconeixement de l'altre que et digui, i aquest altre pot ser algú que et compri el teu producte. I aquest altre moltes vegades és el mercat. I això té com un risc, perquè diríem que el més popular està més considerat i el més alternatiu,
el que està buscant més noves línies, el que està intentant investigar, allò que fa recerca, que és una mica més minoritari. Aquella que és la funció real de l'artista, en realitat, no? Anar al capdavant de la societat i estirar el fil cap amunt, no? D'alguna manera, perquè fixa't que si alguna cosa ha portat la cultura del segle XX a la humanitat són els ismes, no? Tots els ismes van néixer perquè alguns artistes, alguns creadors, van voler fer la cosa una mica diferent. És a dir, van tirar endavant amb una línia de llenguatge que va crear, doncs, això, el surrealisme, no? Per exemple. Aquesta és la funció dels artistes, però, esclar, el reconeixement d'aquests artistes ve una mica, doncs, també pels mitjans, també, sobretot pel mercat, que és qui està regulant en aquest moment això. I no ho podem deixar en mans del mercat, ho hem de deixar en mans, doncs, d'aquests criteris que podrien ser aquest cens, per exemple, no? Estem aquí, això, si ara ho tinguéssim, aniríem molt més de pressa per poder ajudar els artistes. O podríem exigir molt més a les administracions perquè sabríem de qui estem parlant. Parlant amb artistes, una de les coses que ells sempre comenten és el model francès, en el que es recull moltíssim. El model francès serviria per tot, perquè per agents comercials de qualsevol àmbit també té molta més protecció, està molt més regulat tot, però amb el tema artístic tenen una cosa que es diu la intermitència, que és aquell moment en què l'artista no està fent bolos o no està venent, però està creant, i l'estat francès ho recull, no? Allò com a feina, o sigui, aquell espai de creació el subvenciona o els hi dona un ajut en aquell... Sí, tenen una ajuda, sí. La intermitència seria una de les solucions que ens podria aportar l'Estatut de l'Artista, perquè la peculiaritat de la creació és molt, molt, molt particular. Un creador es pot passar 2 anys per fer una peça, no? De l'àmbit que sigui, és igual, del llenguatge que sigui, i aquells 2 anys la nevera s'ha d'anar omplint, no? Estem pensant, doncs, en una obra pictòrica, en una exposició, no? Bueno, això és el que ens falta. Ens faltaria una mica que poguéssim reconèixer d'alguna manera el laboratori, la part aquesta de laboratori, tota la part de recerca, que és la que no es permet que els artistes i els creadors puguin fer. En l'àmbit escènic, que és el que més conec, els creadors estan constantment produint espectacles. No es poden fer que produir espectacles, no poden parar a pensar, no poden parar a desenvolupar un projecte que se'n vagi de l'olla d'una manera tremenda, que ens porti cap a una altra banda, que no agradi a ningú, que sigui supercriticat. No es poden permetre això. Han de tornar a repetir l'espectacle, que ha de ser un èxit, han de tornar a vendre bolos i bolos i bolos i bolos. El mateix amb els artistes visuals, amb els plàstics, amb el cinema. Passa una mica tot arreu. No tenim temps per fer laboratori. I això és el que ens hauria d'oferir el papà i la mamà Estado, no? D'alguna manera. Ens hauria d'ajudar a permetre que els artistes, que són els que ens fan mirar d'una manera diferent, no? Hi ha a mi sembla que l'art té com a 2 condicions només, no? Una banda és aquelles peces, aquelles coses que a tu et fan sentir identificat perquè reconeixes el tema, la idea, l'artista, l'intèrpret, no? Et fan sentir la situació, el contingut, et fan sentir confortable perquè tu això ho has viscut o t'ho pots imaginar o està dins una mica del teu context. I hi hauria les altres peces, que són totes aquestes que et creen absolutament desconcert, no? Que et creen un desassossec que quan ho veus dius no m'agrada, no ho entenc, no sé què està passant, no m'estic enterant de res, què és això, què estan fent, no em volen anar, no? Aquestes segones peces, aquesta segona sensació que té el receptor d'una peça artística és la que et fa avançar una mica, és la que quan arribes a casa et fa buscar què cony està passant, què estan dient, per què no entenc res, de qui estaven parlant, qui és aquest autor, aquesta referència que han donat, no? Aquesta és la que et fa espavilar d'alguna manera, no? Sí, totalment. Per tant, els de punta. Hem d'ajudar els artistes perquè de veritat que són, primer, els que ens donen llec, però absolutament igual que els científics, És a dir, estem en aquest moment desenvolupant a marxes forçades unes eines que són unes vacunes per aviam si podem aconseguir aturar aquesta pandèmia. Aquests laboratoris són els nostres artistes. Són els que finalment, ara que tenim aquesta situació, ens estan donant a la xarxa milers de continguts
perquè tenen la necessitat d'explicar-se, de poder compartir el que tenen, el que saben, el que diuen, perquè no poden estar ells tancats a casa. I ara veurem que quan puguem sortir d'aquesta ens explicaran el que està passant, ens ho explicaran els artistes, també els sociòlegs, també els pensadors, també els economistes, ens ho explicarà tothom. Però parem l'atenció a com ens ho explicaran els artistes, perquè els economistes ens ho explicaran amb molts gràfics, però els artistes ens ho explicaran amb l'ànima, i això ens portarà cap a una altra banda. Sí. Penso que la situació és molt, molt complicada, però els hem de fer costat, d'alguna manera, hem de buscar les eines. En concret, des del Conca ens hem ofert per fer les taules aquestes de negociació, sobretot les taules de coordinació entre cultura, economia i treball, i també les taules de coordinació entre administracions. Em sembla que en aquest moment hem de fer de frontissa justament entre les administracions locals, atenent una mica a les federacions de municipis, l'associació de municipis, per a veure com podem fer que entre ajuntaments, entre govern, entre Estat d'Espanya, puguem ajudar d'alguna manera, perquè estem veient que les mesures aquestes que han sortit, tant les de l'Estat espanyol com les de Catalunya, són absolutament insuficients. És possible que en surti algunes més i que el Departament de Cultura està treballant amb noves mesures per a l'activitat cultural i artística, però em temo que la situació és tan greu que perdrem la matèria prima, se'ns quedarà molt prima. La matèria prima vull dir tots els artistes que en aquest moment no saben com arribar a final de mes, ho tindrem molt fotut per poder-los fer aguantar, per poder-los mantenir, i només hi haurà una solució, que és poder fer encàrrecs com a bojos des de la forma més particular possible. Jo el que els demano als artistes és, sisplau, la primera setmana ja ha passat, estem a la segona setmana, sisplau, tots els continguts que voleu oferir lliurement, com la gent que s'ha posat a fer mascaretes, com ja està, ara ja ho hem fet, ja ho hem posat, hem de buscar la manera ara de monetaritzar d'alguna manera, treure diners a tot el que esteu posant a les xarxes, perquè la setmana passada veia un comentari d'un col·lega, que no vull dir noms ara, però que va posar, que l'estructura, diríem, el teatre, va posar el seu vídeo a la xarxa i l'ha vist 10.000 persones. Mireu, 10.000 persones, €1, són 10.000 euros. Aquest creador, que és un artista, que és un creador, que és català, amb 10.000 euros té uns quants mesos la nevera plena. Sí. La crida que fas és la de consum, no? Que la gent consumeixi, o sigui, que aquests dies de confinament també podem seguir d'alguna manera, potser donar-los el suport, l'única manera que els hi podem donar suport és aquesta, no? Consumir l'art, si és que ells el posen a l'abast, monetitzar-lo, perquè el primer pas ha de fer això. I les plataformes ja existeixen, són les plataformes de crowdfunding, que ara hauríem de remetre'ns una mica allà per tal de poder sensibilitzar d'alguna manera això. El mateix passa amb els poetes, el mateix passa amb els... Bueno, hi ha gent que està penjant els PDFs dels llibres per a que puguem llegir. Esclar, no ens ho podem agrair, us ho hem de poder comprar d'alguna manera, ho hem de poder... Perquè, esclar, si no tindrem un problema. Ells ja són altruistes, però quan tot això acabarà, tindrem una mica, per molt que em sembla que tindrem moltes ganes de fer coses, tindrem una mica de por. Valorarem segurament lo petit, lo pròxim, no? Però no anirem a retornar-los els diners del plaer que ens han donat, explicant-nos, encara que sigui amb un tràiler, encara que sigui... Ahir veia un tràiler superbonic, de la mostra d'Igualada, que no ha pogut fer-se, però han proposat als artistes que hi participaven si volien penjar alguna cosa a xarxes i han presentat petits clips, petites càpsules, algunes ho han fet expressament, i algunes de precioses. Hi ha gent de Lleida, com la companyia Campi Qui Pugui, que ha fet una càpsula superbonica explicant l'espectacle. O el mateix Ramon Molins amb el Zum Zum, o la companyia del Centre de Titelles, el mateix Xip Xap, han col·laborat d'aquesta manera. L'artista és molt altruista, ell no vol l'obra per amb ell vol compartir aquesta obra. Compartir aquesta obra significa posar-la a l'abast d'ell. Per tant, el que no podem fer amb nosaltres és consumir-la com si ho hem trobat a la xarxa, la xarxa l'alimenta algú, i aquest algú són ells mateixos. Per tant,
hem de buscar la manera de com podem fer aquest retorn. Si no és possible perquè ells són així d'altruistes i no ho necessiten en aquest moment, doncs molt bé, però només que hi hagi 100 persones veient un vídeo d'algú, necessitaria que aquest algú rebés a canvi no només les gràcies i l'aplaudiment, que sí que alimenta l'ànima l'aplaudiment, però necessitaríem omplir les neveres. Sí. No sé, Sí. ho veig una mica així perquè penso que venen uns temps molt, molt difícils, no? Sí, I totalment. veure també des de Lleida què podem fer, no? És a dir, Exacte. a través de vosaltres, que sou una plataforma nova, una plataforma reeixida, perquè veig que té moltíssims seguidors, que es va fer petita de seguida. Jo penso que allí mateix es podria articular una bona trobada amb tots aquests artistes i fer una bona col·laboració econòmica, passar el raspall aquell, no? Aquesta manera de passar la plateta d'alguna manera per poder-nos ajudar. Perquè és veritat que venen temps molt difícils per tothom i per totes les professions, ara perquè parlem d'art i de cultura, no? Però ens costarà molt tornar a allò que hem dit vida normal. I potser serà també l'oportunitat de no tornar-hi allí, no? Perquè allò ja ho sabem, què era i com era, no? Sí. Que hem d'aprendre també a donar valor a altres coses, no? I aquestes altres coses, doncs és aquesta col·laboració, bueno, jo dic la col·laboració d'un euro, no? Un euro amb aquesta persona que veu aquest vídeo, li pot retornar un euro? Ostres, igual és alguna cosa també. Sí. Margarida, no sé si Instagram ens deixarà, perquè no sé molt bé com funciona això, em sembla que ens donen una hora i ens donen més. O sigui, tenim 3 minuts, 3 minuts per acabar, i a mi el que m'agradaria és que tu, saps que les trobades són de gent de Lleida, que parlem de cultura i art a Lleida, i una pinzellada en positiu de com veus la cultura lleidatana i tot el que s'està fent i tot el que està bullint. A part del parèntesi aquest en el que estem i que recollim la teva proposta i donarem una volta a fer alguna cosa d'això que comentes. Vinga. Com la veig? A nivell de creació la veig bé, i a nivell d'exhibició, és a dir, el punt de vista de l'exhibició tenim els equipaments, tenim les estructures més o menys dotades, ho veig bé, hi ha la infraestructura, podem fer coses. A nivell artístic, a nivell de creació ho veig bé, hi ha molta gent implicada, molta gent que és molt bona fent moltes coses. En aquest moment jo conec més l'àmbit del teatre, de les arts escèniques, diríem en general, i aquí sí que podríem dir que estem ratllant l'excel·lència. Sí, tenim companyies exportant arreu del món, I també en referència al teatre al carrer, diríem, al que passa al teatre al carrer, també podem parlar d'excel·lència. En l'àmbit de les arts visuals, conec gent jove que està fent coses supermaques, que m'agradaria també que aquests tinguessin bones sortides. És a dir, en definitiva, en l'àmbit de la música també, veig iniciatives superpotents i a mi el que penso que on estem fallant i on seria el moment potser d'enganxar-nos amb algun carro és en l'àmbit del laboratori, jo li dic laboratori, amb això, en l'àmbit de la recerca. Com podríem fer des de Lleida, de tot aquest talent, tots aquests artistes, posar-nos al servei de la recerca i de la creació, de l'assaig i de l'error. Tant de l'àmbit de la literatura, perquè hi ha molta gent que està escrivint, de l'àmbit de la poesia tenim molt bons poetes. Si poguéssim ajuntar els poetes amb els músics, amb els creadors, amb un espai de laboratori, d'assaig-error, de petit format, no de grans coses, no estic parlant d'una gran fàbrica, estic parlant... I poguéssim també convidar gent de fora que ens vinguessin a fer, no sé si una paella o una raclet, no? Per poder compartir, sí, a altres artistes. I tant. Com poguéssim barrejar una mica això. És a dir, el que hi trobo a faltar a Lleida en aquest moment és l'espai de la recerca en l'àmbit cultural.